L'Església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies tindrà un nou edifici abans d'un any i mig. La seva ubicació actual, al camí de Castellà, s'ha quedat petita per donar servei als 150 membres que té la comunitat terrasenca de la congregació religiosa, també coneguda com a Església Mormona. Dissabte es va posar la primera pedra del nou equipament en uns terrenys ubicats al barri de Torresana. L'edifici, de 1.300 metres quadrats, comptarà amb 3 plantes, una pista esportiva i 44 places d'aparcament. Una planta tindrà un ús social i podrà ser utilitzada per persones i entitats que ho demanin, sempre que respectin les normes de la congregació, com la prohibició de fumar i beure alcohol i cafè. A les altres dues plantes hi haurà la capella i diverses aules. La nova església es finançarà íntegrament amb fons propis de la comunitat mormona, que s'autogestiona i no rep ni ajudes ni subvencions públiques. Tots els membres, diguem, juntem els diners. No? Nosaltres creiem en un manament, que és el delme, que consisteix en donar el 10% del nostre sou a l'església, i amb això doncs, bueno, es fa el manteniment de les capelles, s'imprimeix tot el material que es reparteix, perquè, per exemple, els joves quan venen i se'ls donen els llibres com de text de religió, se'ls dona gratuït, totes aquestes coses, doncs es financia amb aquest 10%, inclús la construcció de les capelles. Hi ha un fons mundial. L'Església de Jesucrist dels Sants dels Darrers Dies es va instal·lar a Terrassa a principis dels anys 70, però de forma continuada, i és des del 86. Habitualment, els mormons fan una missió voluntària de 2 anys en algun indret del món per predicar la seva fe. Els missioners, sempre amb parelles del mateix sexe, tenen força restringida la comunicació amb els seus familiars.